La normalització de la vida de les persones amb síndrome de Down ha de passar sí o sí perquè puguin desenvolupar-se de manera independent també en la seva vida privada. La Montse i l'Abel ens han obert les portes de casa seva per demostrar que fer el pas de viure sol, de ser independent, compartint pis, en parella, és possible. I avui, al Via 15, us volem explicar la seva història. Hola, soc la Montse Duraplans, tinc 38 anys i jo ja fa 7 anys vivint aquí i em parella el 10 d'abril, que ara farà 2 anys, vivim junts. Gràcies a Projecte Aura, que han muntat un equip de futbol de Barça, en Seuni, hem fet amics nous i també he trobat la meva parella. Ara, en aquest any hem fet 2 anys junts i és que jo he demanat a casar amb ell. I ara més endavant li vaig fer la pell de mano, que va ser allà per sorpresa per ella, perquè ella no va saber res. I ja li vam fer, i ara ja preparatius, parlar amb la família i tot, a ella també li fa molta il·lusió, a mi també. Primer comencem per seu. Els teus pares. Sí. La Montse té unes característiques com a persona totalment diferents a mi. Saps què passa? Que jo tinc un TDAH i soc molt despistat. Doncs ella el que fa és posar-me aquell ordre que jo necessito al meu cervell. I ell sap ajudar, sap escoltar, i ell posa al meu lloc i jo també poso al seu. I llavors escoltem i ajudem entre tots dos. Jo quan vaig començar amb la Montse vam arribar a un pacte que li vaig dir: Montse, si tu no estàs preparat, digue-m'ho. Però jo la primera vegada que ho fem els dos junts, vull que ens quedi marcat i no ho oblidem mai. I va ser una premissa que vaig dir: això té que ser així i com sigui ella, com ho vulgui ella. Ens respectem, quan ella vol m'ho diu i ja ens entenem, ja que hi ha química, que ja sabem, vale, ese es el momento, o no? Però ja està, és un entendiment i també, sobretot, un respecte, també. Tenim molta. Sobretot. Sí. Que estem aquí a casa i no volem sortir, ell al seu espai, és de jugar a Play. Jo estic a l'habitació petita, he fet un mini despatx per mi. Estic allà pintant, mirant sèries, fins a l'hora que tenim son. No, i també que tenim els nostres espais, saps? Sí. I els meus pares tenien molt clar que jo també anaria a viure dependent i saber coses per viure. Tinc 2 germanes, una gran i una petita. I clar, a casa meva m'han ensenyat que les meves germanes volen que siguem tot igual. Si elles viuen soles, jo també puc fer-ho. Què, també estarà bé avui? Sí, avui no he treballat. Hombre, hola, Ben! Ostres, milagro! Molt bé. Molt bé. Què esteu repassant la llista de la ruta? Sí. El dinar i això ja ho tenim fet? No. No? No, dirà que no, sí. Per què no anem a fer primer el dinar, mirem què hi ha Vale. i després dinem i si hem de fer alguna cosa més. La qualitat de vida de persones amb discapacitat, a vegades, sense el suport, baixaria molt. I jo crec que és necessari, però no per mi, per tot englobar persones amb discapacitat que necessiten un suport a la llar, crec que és important. Ella ho té. Jo tinc el suport, és per tenir una mica controlat, una mica de menjar, a pes, com estem. Si avui estàs trista o alguna cosa, parlem i després ja. El suport a la llar, el que ofereix als participants de la Fundació, al final és un acompanyament en les coses de la vida quotidiana. No deixa de ser res que no fem nosaltres mateixos en les nostres cases i és venir a acompanyar a l'hora de triar menús saludables, sobretot a l'hora de gestionar com es cuinarà això, tenir idees de què fem a casa.
És una mica al final escoltar-los amb ells, què necessiten. A vegades un dia pot ser més enfocat a una cuina, un altre dia pot ser enfocat a més a neteja i sobretot que siguin ells qui decideixin què és el que es va fer. La societat encara li queda molt per avançar en aquest tema, sobretot en el tema de visibilitat, i falten referents com ells per a les altres persones més joves que en un futur tinguin dubtes de si tirar-se endavant i tenir una vida independent. I al final és que sí que es pot, perquè és que no s'allunyen de res, de com podria gestionar jo a casa meva, no hi ha una diferència. Saber que els pares fan grans i toca mirar a nosaltres mateixos que podem viure sols. Jo animo que facin, que busquin un pis viure sol o amb companys, però que ja toca marxar a casa dels pares.